Doncs bé, ara hauríem de considerar el tema de la relació entre el pensament i el llenguatge. Eh, Bé, sembla evident que el pensament i el llenguatge no són el mateix. D'alguna manera, entenem que el pensament és quelcom molt més complex que el llenguatge, perquè en el pensament intervenen diverses funcions que algunes no necessiten del llenguatge, eh, com ara la imaginació, la percepció de les dades dels sentits, les emocions. Eh, és a dir, que tota una sèrie d'estats mentals que poden donar-se sense que hi hagi llenguatge. Eh, Hi ha una mena d'estructures primàries que, segons un autor com Piaget, no depenen del llenguatge, perquè a més són estats interns de la persona i són el fonament del posterior desenvolupament de la persona en la seva maduració mental, que inclou el desenvolupament del llenguatge. Bé, de tota manera, sí que és cert que el llenguatge acaba sent l'element vertebrador de tot això, perquè o és l'instrument o la funció amb la que podem nosaltres mateixos explicar-nos eh, tot el que forma part dels nostres estats mentals. La reflexió sobre tot allò que ens passa només es pot fer en paraules, malgrat que fins i tot en paraules sigui prou difícil eh, explicar què és el que ens passa, què és el que sentim. Les paraules serveixen per manifestar la nostra interpretació del món i és el que ens diem a nosaltres mateixos sobre el món que hi ha en la nostra ment està mediatitzat pel nostre llenguatge, fins i tot a nivell emocional, que podria ser són estats mentals amb una certa immediatesa. No les podem explicar, les emocions, si no és amb llenguatge. A més, tota la nostra experiència, les dades dels sentits que formen part de la percepció i amb les quals nosaltres ens relacionem amb el món, estan organitzades mitjançant processos cognitius que remeten en última instància al llenguatge, a la relació entre les paraules i les coses. Bé, doncs, en aquest sentit hauríem de parlar de diverses funcions que té el llenguatge que ens permeten relacionar el nostre pensament amb la realitat mitjançant el llenguatge. Bé, una d'aquestes funcions seria la que s'anomena simbolitzadora. Què vol dir això? Doncs que amb el llenguatge convertim en alguna cosa en present, el que fins i tot no tenim al davant. Les paraules ens permeten representar-nos les coses i les idees. Llavors, d'alguna manera, la realitat la podem evocar a partir dels fragments de representació que són les paraules i amb els quals nosaltres prenem les paraules com si fossin el món real, el que es diu una representació. Però aquesta representació simbòlica, en tant que les paraules no tenen una relació natural amb les coses, com ja havíem dit abans. Les coses del món, en realitat, en tant que representades per les paraules, només són una representació en el pensament d'allò que hem retallat del món sota la forma d'objecte, però aquesta manera de retallar el món sota la forma d'objecte és una operació que fem nosaltres i que ens serveix per etiquetar en paraules aquests retalls de l'experiència que nosaltres anomenem objectes. Una altra funció que hem de considerar és la funció abstractiva, és a dir, que quan agafem un retall del món, en realitat el que fem és una abstracció, una fragmentació
que podem separar-la del conjunt i que podem pensar amb independència del conjunt, perquè ja hem fet aquesta operació de treure-la de sobre. Amb la paraula ja retallem aquesta part del món i la podem considerar a fora. Al contrari, tenim una funció que seria la generalitzadora. Nosaltres, a partir d'aquests retalls del món, podem agafar uns fragments que no són una representació completa d'allò que hem retallat, sinó només un grup d'aspectes que hem considerat essencials i aleshores els reconstruïm i els convertim en model general de la cosa representada, de l'objecte. És a dir, que les paraules, en el fons, no representen la totalitat de l'objecte que hi ha al món, sinó només una part. La paraula taula, quan la pensem, es refereix a una part mínima d'allò que consideraríem una taula. No podem expressar en una paraula totes les característiques possibles de la taula, perquè els objectes particulars són massa variables. Però nosaltres, per fer servir la paraula taula, només ens diguem-ne que ens referim a allò que és essencial per identificar una taula. Aquella definició que parlaven que era denotativa, allò que simplement ens permet assenyalar la taula, perquè la reconeixem en aquesta definició en el significat de la paraula taula, ja reconeixem l'objecte taula en els seus aspectes bàsics. Bé, doncs, què fem llavors? D'uns quants elements que són els que intervenen en la composició de la paraula taula, ens serveix per generalitzar-la, no? I la paraula taula, en tant que concepte universal, és aplicable a qualsevol objecte taula. Bé, a part d'això, hauríem de parlar també de la funció creativa del llenguatge. Diguem-ne que el llenguatge pot referir-se a aspectes del món que deriven de la lliure combinació de retalls separats i després conjuntats sense una referència directa als objectes dels quals originalment podem provenir. Diguem-ne que fem servir la imaginació per inventar combinacions de característiques que es donen significat a paraules, diguem-ne, amb sentits als que no podem relacionar amb l'experiència sensorial. Conceptes que en principi no estan vinculats en la seva construcció, el resultat final de la seva construcció no es pot vincular a la realitat empírica. Bé, d'aquesta funció creativa derivarien totes les grans construccions d'idees que constitueixen la filosofia, la religió, però també l'art, en tant que l'art és una mena de construcció d'artefactes o de discursos i que poden tenir referència al món empíric, però potser no necessàriament estan lligats al món empíric.